Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda. Perdoneu, però algú ho havia de dir. Hola, buscadors. Anava pel carrer i m'ha parat una coneguda que sap que jo em dedico a aquests temes raros. Ella no fa res d'aquestes coses, però sap que jo sóc dels raros. I resulta que em diu: vaig anar l'altre dia amb una tarotista i va sortint a les cartes que em divorciaré aviat. Què tinc que fer? Bueno, el primer que se'm va ocórrer és dir-li passar de tot. Es va mig ofendre. No, home, no, que no li faci ni cas. A veure, el tarot, vale? Quan tu vas a fer-te una tirada de tarot, d'entrada, el que fa és una connexió. Si parlem d'algú que ho fa bé, que n'hi ha molts que no, vale? Però si parlem d'algú que ho fa bé, fa de debò tal com s'ha de fer, connecta amb la seva ànima, perquè connecti amb la teva ànima, i aleshores normalment el que fa és respondre-te amb el que és probable que passi. No el que passarà, perquè això no existeix. Ells te diuen que sí, ja ho sé, però això també hi ha estroles que t'ho diuen i gent tonta n'hi ha per tot arreu, vale? De totes classes. No, el destí no està marcat, de cap manera. Sí és cert que, donades les circumstàncies que hi ha ara, si no fas res per canviar, és lògic que passin coses. Si jo sóc algú que tinc molt mal de caràcter i en seguida m'enfado i barallo i no sé què, si algú m'prediu que tindrà una baralla amb algú, és de pura lògica, veritat. Però no pot dir passarà això. Bueno, sí, ho dirà segur. Però si jo decideixo que no vull barallar-me, que em calmo i em tranquil·litzo, doncs no tinc per què barallar-me. Ara, si jo segueixo sent tal com soc sense canviar res, sí, pum, ho tindré segur. El tarot veu les possibilitats de lo que pot venir donat les circumstàncies que hi ha ara, la teva manera de ser, el que hi ha al teu entorn, si es tracta d'altres persones, com són les altres persones, i fa una espècie de predicció de si aquest va cap aquí i aquest va cap aquí i van en línia recta es trobaran. Bàsicament fa això. Per tant, està dient, pot passar això, depèn de tu si vols o no. Ara bé, sapiguent això, tu pots decidir, vale, pots pensar, m'interessa o no divorciar-me? Perquè si realment ho estàs pensant, serà per alguna cosa, i si és així, doncs potser has de dir, vale, el tarot m'ha dit el que jo vull, el que ja em va bé, doncs vale, tira endavant i ja està. Però si tu consideres que no és així, sinó que vols continuar amb aquesta relació, doncs decideix que faràs tot el possible perquè això no passi, i per tant decideixes que d'entrada no vols que passi i no passarà. Creu-t'ho així, accepta-ho així. I aleshores comença a parlar amb la parella per veure què és el que està passant, que ens està portant a la separació possible. O sigui, has de fer-hi tu del teu compte, no simplement decidir, has de fer-ho. Però d'entrada la decisió, perquè si no la fas, sí que passarà. No perquè ho hagi adivinat, sinó perquè tu ho has cregut i tu ho provoques, inconscientment. Si tu et creus una predicció d'un tarot, d'una astrologia, d'una numerologia, de lo que sigui, si tu et creus realment que és, ai, que passarà això, o creus que és molt fàcil que passi això, el teu inconscient ho accepta i diu, això és el que vols, vale, doncs farem això. I passa, ens ho provoquem nosaltres. És aquell que li diuen, vés al tanto, que tindràs un accident. I va tan neguitós que acaba fotent-se d'oros ell mateix, per les escales es fot d'oros. Perquè és ell mateix el que s'ha provocat aquella estona. Però no dirà això, dirà, veus, ja m'ho van dir. O sigui que passa de tot, no facis cas del tarot. O, si vols, digues, vale, sí, vull això. D'acord? Que sí o que no, decideixo tu. No per lo que te diguin el tarot, ni ningú més. Valem? Vinga, si hi ha dubtes, en els comentaris. I ens veiem al següent vídeo. Els volcans de la Garrotxa, com a volcans, són una merda. Perdoneu, però algú ho havia de dir.